El president de la Generalitat, José Montilla, ha destacat l'esforç inversor del govern a la comarca de l'Anoia, una de les més castigades per la crisi econòmica. Ho ha dit en la inauguració de la nova central logística de Bacús, a Vilanova del Camí, un centre que ajudarà també a la reactivació econòmica de la comarca. El cap de l'executiu ha assenyalat que aquestes inversions, fruit del Pla d'Iniciatives de Dinamització Comarcal, volen afavorir la vertebració del territori, compensar les desigualtats i potenciar el desenvolupament de les zones amb menys dinamisme econòmic. O aportacions com les que ha rebut un total de 25 projectes empresarials, a prop de 2,5 milions d'euros entre subvencions i crèdits en condicions preferents, amb accions i inversions que tenen com un objectiu que és la reindustrialització d'aquesta comarca en el marc del Pla d'Iniciatives de Dinamització Comarcal. El president Montilla ha reivindicat aquesta inversió com un esforç necessari i compartit pel sector públic i la iniciativa privada per contrarrestar els efectes de la crisi i ha apostat també per a que en el futur aquestes inversions es vegin reforçades per actuacions estratègiques en infraestructures.